Aquest Nadal juga a La Local, amb el número 08820 i recolza els projectes per dinamitzar i millorar el teu barri. A més, podràs guanyar 1.500 euros en vals de compra. Consulta les bases legals i tota la informació a www.lalocal.org. La Local, la loteria com cal. Un projecte impulsat per entitats socials del teu barri.